exercici de funcions i d'àrees. En concret, l'exercici 3 de l'examen de selectivitat setembre 2024, sèrie 3. Aquest exercici ens diu que l'Èlia i un grup d'estudiants estan creant un logotip que té aquesta forma. La forma del logotip està donada per aquesta funció g de x, que ens la dona l'enunciat, i aquest logotip està dividit en dues parts i està dividit per aquesta forma que precisament ve donada per la funció f de x, que també ens dona l'enunciat. Ens donen aquest punt d'intersecció entre aquestes dues funcions, que és el punt C33. I per altra banda, ens diuen que trobem quin és el punt A, el B i el D en el primer apartat. Anem a fer-ho. Es tracta d'un exercici de funcions, aquest primer apartat. Llavors, som-hi. Com ho farem per trobar aquests tres punts? Característiques que hem de tenir en compte. Si anem primer en el punt A, per trobar aquest punt d'intersecció hem de veure aquest eix és l'eix de les X. Per tant, quina característica té l'eix de les X? Just qualsevol punt que es troba en l'eix de les X. Que la Y és igual a 0. Quina característica té qualsevol punt que es troba en l'eix de les Is? Al contrari, que la X és igual a 0. Per tant, aquesta és la informació que necessitarem i que utilitzarem per trobar quins són aquests punts de tall, perquè precisament aquests dos punts tallen l'eix de les X i aquest punt talla l'eix de les Is. Per tant, anem a veure com podem trobar un punt quan és intersecció entre dues funcions. Què ens interessa? Que les dues funcions, si és una intersecció, vol dir que les dues funcions passen just per aquest punt. Si les dues funcions passen just per aquest punt, vol dir que les dues funcions valen exactament el mateix en aquest punt. Per tant, tindrem que aquesta funció, que just és y igual a 0, y igual a 0, és el mateix que aquesta funció, o sigui, val exactament el mateix que aquesta funció f de x. El que estem fent és, volem que aquesta funció, o sigui, sabem que aquesta funció talla l'eix de les Is en aquest punt, i és el punt que ens interessa trobar. Per això estem dient que quan dues funcions tallen en un punt, valen exactament el mateix en aquell punt. Per tant, si igualem aquesta funció amb aquest eix d'aquí, trobarem exactament quins són els punts de tall d'aquesta funció amb l'eix de les Is. I després haurem de triar quin és el correcte. Llavors, sabem que aquesta funció ha de ser igual a aquesta funció, el que vol dir que x a la 3 menys 4x quadrat més 4x ha de ser igual a 0. 0 perquè ens ho diu aquí, per aquesta funció. Com ho fem per solucionar aquesta funció? Tenim x a tot arreu, anem a treure factor comú. Si traiem factor comú, ens queda una equació de segon grau. Primera solució, x igual a 0. Segona solució, que tot això sigui igual a 0. I d'aquesta manera trobem precisament una equació de segon grau. Anem a resoldre-la. X és igual a menys b més menys arrel quadrada de b al quadrat menys 4 per a per c entre 2 per a. Menys 4 al quadrat són 16, 16 menys 4 per 4, que són 16 també, 16 menys 16, això és 0. Per tant, la solució que ens queda aquí és 4 més menys 0, per tant 4, 4 entre 2, és a dir, 2. El que ens està dient és que el punt A es troba en la x igual a 0 i en x igual a 2. Realment no ens està dient el punt A, es troba aquí. El que ens està dient és que la funció verda talla l'eix de les x quan la x val 0 i quan la x val 2. El punt que ens interessa és aquest. I aquí la x no val 0. Per tant, aquesta informació no ens interessa, tot i que també és real, perquè efectivament aquí ja la veiem. Aquest punt també existeix, el punt 0, 0, però no és el punt que ens estan demanant. Així que el punt A ja tenim que es pot marcar com què val la x? 2 i la y 0. Ja tenim el primer punt. Anem ara a per al punt B. El punt B. Quina característica té el punt B? El punt B és la intersecció entre l'eix de les Is, és a dir, quan x val 0, i la funció g de x. Per tant, tindrem per trobar el punt B, tenim x és igual a 0,
i la funció g de x, que la funció g de x és menys x menys 1 entre 2, tot això al quadrat, més 4. Val? Què canvia ara? Que la y no és 0, és la x que és 0. Per tant, allà on trobem la x, ho canviem per un 0. I trobarem què val aquest valor, que recordem que escriure f de x, g de x, h de x o el que sigui, és el mateix que escriure la y. Ens està donant el valor de la nostra funció quan x val 0. Per tant, de fet, podríem escriure g de 0 o podem escriure la y, perquè és el nostre punt, estem buscant el punt. 0, per tant, ens quedarà menys 1 partit per 2 al quadrat més 4. Menys 1 partit per 2 al quadrat ens queda com 1 partit per 4 menys, per tant, menys 1 partit per 4. Menys 1 partit per 4 més 4. Val, si fem factor comú, denominador comú, de 4, ens queda 1 aquí, menys 1, perdoneu, menys 1, i aquí 4 entre 1, 4, 4 per 4, 16. Per tant, 16 menys 1 ens queda 15 quarts. El que vol dir que el punt B es troba just en x igual a 0 i 15 quarts. I aquest és el punt B, ja el tenim. I anem ara per al punt D. Què passa al punt D? Tornem a trobar que és la intersecció entre l'eix de les x i la funció g de x. Per tant, sabem que la y val 0, perquè és l'eix de les x, i tenim la nostra funció g de x. I volem que aquestes dues funcions siguin iguals. Per què? Perquè ens interessa que aquestes dues funcions intersectin per poder trobar quin és el punt de tall. Això vol dir que si aquestes dues funcions han de ser igual, aquesta funció és igual a 0. Per què ens ho diu? Sabem que g de x és el mateix que y. Volem que les dues funcions siguin iguals. Per tant, volem que això sigui igual a això, per tant, igual a 0. Llavors, com que és igual a 0, el primer que faré serà passar aquest terme a l'altre costat perquè ens quedi positiu, i així tindrem que 4 és igual a x menys 1 entre 2, tot això al quadrat. O bé podem desenvolupar aquesta identitat notable, o el que podem fer és intentar treure aquest quadrat. Si traiem el quadrat, com el podem treure? Fent l'arrel quadrada en un costat i en l'altre. Fora i fora. Arrel quadrada, què passa? Que l'arrel quadrada ens dona dues solucions, més i menys. Per tant, tindrem dos casos. Tindrem el cas en què arrel quadrada de 4 és 2 positiu i ens diu que 2 és igual a x menys 1 entre 2, o per altra banda, menys 2, que ens està dient que x menys 1 entre més 2 és igual a menys 2. I anem a resoldre aquestes dues equacions senzilles de primer grau. El 2 passa a l'altre costat multiplicant, per tant ens quedarà 4 és igual a x menys 1, l'1 que està negatiu passa a l'altre costat sumant, per tant ens diu que x és igual a 5. Aquí tenim un valor, i ara anem a calcular aquest, que 2 passa a l'altre costat multiplicant, per tant menys 2 per 2 són menys 4, aquest que està negatiu passa a l'altre costat sumant, per tant tenim que menys 4 més 1, més 1 són menys 3 és igual a x. Quin d'aquests dos valors és el valor que estem buscant? Estem buscant quan és que la nostra funció g de x talla l'eix de les i's. Bé, pot ser que, aquí tenim un menys 3, que cap allà enrere, si continuéssim la funció, tallés en el punt menys 3, però aquell punt no ens interessa aquest punt d'aquí. Per tant, el punt amb el que ens quedem és amb el positiu, x igual a 5. Per tant, ja tenim que el punt D és igual a 5, 0. Ja tenim els 3 punts. A més, fixem-nos en una cosa. Sabem que el punt C val 3. 3, 3, no? Per tant, sabem que el punt A ha de ser més petit que 3, ja ho compleix, 2, i que el punt D ha de ser més gran que 3 perquè està més a la dreta del punt C. Per tant, que valgui 5, correcte.